és el moment de la cloenda. La veritat és que des de l'Associació Retina Catalunya estem molt contents i molt orgullosos d'afavorir que hi hagi investigació per part de persones joves en distròfies hereditàries de la retina. Estem contents de fer una bona base que permeti investigacions futures poder tirar endavant. Però si parlem de fonaments i de base, qui millor per fer-nos aquesta cloenda que el senyor Manel Gimeno, del CRE, del Centre de Recursos Educatius de l'ONCE Catalunya. Endavant, senyor Gimeno. Cap a l'esquerra. Hola. President. President i Junta Directiva de Retinacat, premiades, patrocinadors imprescindibles perquè es pugui fer aquest acte, representants dels estaments convidats per Retinacat en aquest lliurament, companys i companyes. Com a director del Centre de Recursos de la ONCE, des d'on donem suport des que un bebè neix, a vegades hi ha en els propis hospitals, alguns d'ells han estat anomenats aquí, tots han estat, formen part del jurat, Sant Joan de Déu, la Vall d'Hebron, el Clínic Maternitat, Sant Pau. Tenim conveni des del Centre de Recursos en aquests hospitals per atendre als bebès que naixen i que se'ls detecta una possible discapacitat visual. Des de la ONCE donem suport a aquests bebès i a aquestes famílies en tota l'evolució educativa. I l'evolució educativa vol dir donar-los suport en tota la seva evolució global com a persones. L'autonomia, el suport a l'educació obligatòria, el suport quan elegeixen una formació. Cada any arriben a la universitat entre 10 i 15 jóvens amb discapacitats visuals. Discapacitats visuals severes. La retinosi pigmentària està molt present en el nostre treball. És un món inclusiu, l'educatiu, el formatiu, també. Però a nivell d'inclusió hem de treballar tots plegats perquè Catalunya sigui un país plenament inclusiu en totes les seves vessants. Com a país, no només a les aules, no només als centres educatius, no només als centres de formació, sinó, evidentment, i des de fa molts anys, les universitats. Aquests joves, en aquests moments, tenim aproximadament 135 afiliats i afiliades a la institució, a la ONCE, que estan a les universitats de Catalunya. A aquestes universitats, fent un grau, hem passat de moltes lletres, de moltes formacions humanístiques, a la tecnologia, a les enginyeries. Evidentment, la realitat canvia i el jovent també. I el fet de tindre una discapacitat visual no els és una barrera, sinó que els és un repte per ser igual que els seus companys. I evidentment són adults i evidentment acaben el grau i fan un màster i alguns d'ells fan un doctorat. Un doctorat que probablement molts d'ells n'haurien de fer més, perquè la recerca és important, perquè evidentment que hem de fer recerca. Ho hem vist aquí. Aquest matí hem parlat de recerca. Les premiades hem parlat dels seus projectes.
però realment, jo que fa molts anys que tinc retinosis pigmentària i que no sabia lo dels gens quan m'ho van diagnosticar perquè tenia 13 anys, que li van dir la meva mare, i al davant aquest noi té unes taquetes als ulls que no sabem el que és, li va dir l'oftalmòleg d'aquella època, fa molts anys d'això. Però clar, cada vegada hi ha més gens, cada vegada necessitem més, ara ja ne són més de 400, han dit, ja estava escrit. La veritat és que necessitem gent de recerca i necessitem també que les persones amb discapacitat se'ls obri les portes de les universitats per fer recerca. Perquè realment això vol dir que serem un veritable país inclusiu, que Catalunya serà un país per tothom. Podem fer recerca, probablement potser no podrem fer tota la recerca, igual que no podem estudiar tots els graus que hi ha en aquests moments, però sí la majoria, sí que ens hi podem dedicar, sí que podem fer recerca si la recerca se'ns obre també. Tenim alguns doctorats i el nostre president n'és un exemple. Però, evidentment, aquest jovent que acaba el grau, que fa el màster, també té que tindre aquesta oportunitat. Jo aposto, i ho dic públicament, perquè el jovent no vagi, en la mesura de les possibilitats, a fer recerca fora de Catalunya. Perquè quan anem fora de Catalunya a fer la recerca és molt difícil tornar. I perdem el millor de nosaltres mateixos, l'esforç d'un país a nivell educatiu i a nivell formatiu. Quan un jove surt a fer tota la seva recerca fora del país, probablement se'l quedaran. Perquè és bo. És dels millors del món. I si no és bo, tornarà. I això tampoc no ens interessa. Ens interessa quedar-nos aquestes investigadores, aquests investigadors que realment treballen aquí. Perquè quan fem un estudi de recerca, quan provem alguna que hem investigat, si provem alguna que s'ha investigat als Estats Units, trigarem anys en què ens arribi a Catalunya. Si s'ha investigat a Alemanya, trigarem anys en què ens arribi a Catalunya. Si ho hem investigat a Catalunya, serem els primers en provar-ho. Serem els primers en iniciar aquests estudis. Si no, estem a la cua. I mentre el jovent marxa, el capital humà i l'experiència marxa. Hem de ser capaços, des de la universitat, però evidentment des del govern, posar més recursos a la recerca i obrir la recerca a la majoria d'estudiants de grau i màster, que sigui una oportunitat de vida, que no els impliqui estar entre 3, 4 anys, o potser alguna vegada una mica més, malvivint d'ajudes públiques minses. Difícilment un jove que faci recerca i només hi hagi de viure d'un ajut públic podrà viure a Barcelona. En la qual cosa, com a país, hem de potenciar aquesta realitat, hem de potenciar els recursos de la recerca, hem de potenciar que el nostre jovent de les nostres universitats facin recerca i hem d'apostar per un pla transversal, igual que hem d'apostar per un pla transversal sobre la inclusió total del país, d'un pla transversal de totes les nostres universitats, públiques i privades, i al govern. Que posin els recursos necessaris perquè el jovent es quedi a casa nostra investigant el que més necessitem. I això és fonamental. I a la vegada també que aquesta anunciada llei del mecenatge sigui propera a les entitats i a les persones com els patrocinadors d'aquests premis que estan disposats a traure part dels seus beneficis per apostar-los a la cohesió del país, a la recerca i a la millora de la qualitat ciutadana de tots i totes nostres. Moltes gràcies i continueu en aquesta línia
Retinacat i, sisplau, vetllem tots perquè la recerca i per cuidar aquest jovent que s'hi dedica, que en poguéssim, dins d'uns anys, realment dir som un país inclusiu, som un país de recerca, som el millor país del món. Moltes gràcies. Vigila perquè ara anirem a entrenar a la cura al gel. Estan entrenant al piano, si no et moguis, enganxador, ¿vale? Moltes gràcies, senyor Manel Eiximeno. Li farà l'entrega de l'obsequi la nostra companya, Carme. La Carme Pellegrín és membre de l'Associació Retina Catalunya de la Junta Directiva.